Una llegenda antiga de la família parla de dos dracs germans. El drac del vent del nord i el drac del vent del sud. Junts mantenien l'equilibri i l'harmonia dels cels. Tot i amb això, els germans discutiren per veure qui governaria millor el seu regne. La violenta disputa ennegria el cel. Llavors, el drac del vent del sud baté son germà i la seva caiguda fou devastadora per les terres. El drac del vent del sud havia guanyat, però amb el temps se n'adonà de la solitud i la dolça victòria es tornà amarga. Amb els anys, el turmentat drac sembrà la discòrdia al món i tan sols conegué tristor i patiment. Un dia un foraster el cridà i li preguntà: «Gran drac, per què estàs tan afligit?» El drac li respongué: «El poder em va cegar i vaig matar el meu germà, i ara, sense ell, em sento perdut». I el foraster digué: «T'has ferit a tu mateix, però ara t'has de curar. Camina com ho faig jo. Busca el valor de la humilitat i així trobaràs la pau». No ets el primer assassí que ve per matar-me, ni tampoc seràs l'últim. Tens valor per venir al temple Shimada, el refugi dels teus enemics. Va ser la meva llar. És que els teus mestres no t'han dit qui sóc? Ho sé perfectament, Hanzo. Sé que cada any vens aquí el mateix dia. T'arrisques molt per fer honor a aquell que vas matar. Tu no saps com va anar! Sé que intentes convèncer-te a tu mateix que el teu germà va desobeir el clan. I que vas haver de matar-lo per preservar l'ordre, que era el teu deure. Era el meu deure i el meu pes. Això no fa que no l'honri! Creus que l'encens i les ofrenes són suficients per honrar el teu germà Genji? L'honor es veu amb les accions que es fan. Goses donar-me lliçons d'honor? No ets digne ni de dir el seu nom!
Només un Shimada pot controlar els dracs. Qui ets, tu? Vinga, fes-ho. Mata'm. No. No et donaré la mort que desitges. Encara tens un propòsit a la vida, germà. No. Què has dit? El meu germà és mort. No, Hanzo. No és mort. Genji. El drac tocà de peus a terra. Per primer cop veié amb claredat el món que l'envoltava i es convertia en humà. El foraster demostrà ser son germà caigut. Junts una altra vegada es proposaren construir el que temps ençà destruïren. En què t'has convertit? He acceptat el que sóc i t'he perdonat. Ara et toca a tu perdonar-te. El món torna a canviar, Hanzo, i és hora d'escollir un bàndol. La vida no és com els contes que explicava el pare. Ets ingenu si ho creus així. Potser sigui ingenu pensar que encara no estàs perdut, però així ho crec. Medita-ho, germà.